Bé, després anem ampliant fent l'exercici de la pàgina 85 i l'exercici 4, que és molt paregut al que acabem de fer, el que acabo d'explicar de la pàgina 81. Diu, identifica els verbs d'aquestes oracions i classifica segons el nombre i la persona en una taula com la de baix. Teniu una oració, no fa falta que me la copieu, el que sí que vull que és que me subratlleu el verb i la persona. Si te diu, per exemple, escriuré, diu jo escriuré un resum de la pel·lícula. Doncs escriuré és la primera persona del singular. Pues me lo fiqueu en la graella. Este ejercici lo que vol és complementar lo que acabé d'explicar de que les formes verbals tenen nombre i tenen persona. També us vaig adjuntar uns quadres, d'acord? Teniu 3 requadres. La conjugació dels verbs, que això seria ja el que havia explicat la setmana passada. Després tenim les formes verbals, el que acabé d'explicar en color blau, i en color més oscuret, que el temps verbal ens indica quan passa l'acció del verb. O sigui, el que donaré la setmana que ve, i això és una xicoteta introducció, que el verb pot estar en el present, en el passat o en el futur, del verb canta. Us vaig adjuntar també, per a que ho tingueu, però ho explicaré la propera setmana, la conjugació del verb cantar, d'acord? Vale, pues molt d'ànim. Sé que els verbs és un contingut així un poquet pesadet, però poquet a poquet, i de totes maneres ho tornarem a reforçar més endavant. Vinga, molt d'ànim.